El Club Deportiu Masnou aviat complirà 90 anys i ja s'han fet actes per celebrar-ho. Cal dir que no tots els dies es compleixen. Van fer presència l'alcalde Eduard Gisbert i el regidor d'Esports, Mariano Alquézar. Això demostra els anys d'esforç que porta un club d'aquesta categoria, l'objectiu del qual és millorar dia a dia i, sens dubte, ho estan aconseguint. El CD Masnou va estar present a la nit dels campions de Barcelona per recollir el títol de Lliga aconseguit per el Prebenjamí A la temporada 2008-2009. Van assistir a l'acte el delegat i directiu del CD Masnou, David Espejo, i els jugadors de l'equip, Alejandro Valero i Óscar Espejo. I és que el futbol base del Club Deportiu Masnou està disputant una bona temporada. Recentment, el Prebenjamí A van ser els campions del primer torneig de futbol 7 RA Point. El quedar primers al seu grup, tot i ensopegar amb el Futbol Club Barcelona 4-0. Els benjamins han guanyat a la final el Real Club Deportiu Espanyol i va eliminar el Barça a les semis, a la tanda de penals, ja que el partit va acabar 2-2.